Vale, benvinguts aquí al festivalet que fem tots els anys aquí en honor a la Carta al Poble, a l'aniversari de la Carta al Poble, si no me'n recordo mal, 783 aniversari. Saludem aquí a tota la cort d'honor, dames i cavallers, a totes les autoritats. Bueno, nosaltres farem aquí una actuacioneta, com tots els anys, les del poble, farem aquí les cançons del poble. Començarem per la Càmera, que és la que dona nom al nostre grup. És la més popular del poble. Després seguirem en la Jota de Tres, que ja sabeu que és dos xiques que es disfruten a un ballador. I després farem la Jotilla, que és molt, molt briosa, molt d'això. I per acabar farem la Càmera Curta, que l'han feta més reduïda, ja la sabeu, que la intenció és perquè se balli els saraus i els voreus de Vinaròs. Vull dir que el dia que se sortigui algun puesto i tal i surt sobre la Càmera, la gent ho sàpiga ballar i sàpiga ballar sense vergonya. I ara, de més, va, anem a començar ja en la Càmera.
de Vinaròs, que és la que nosaltres tenim el coret més agarrat, perquè és una de les jotes més copiades de tot el País Valencià. I molts de grups, molts de grups la imiten. I això és un orgull tant pel poble com per la cultura general de la història musical. Thank you.
benvinguts a tots a aquesta celebració del 783 aniversari de l'otorgament de la Carta Pobla a Vinaròs. A més, coincidís amb el 25 aniversari de celebració per part de l'Ajuntament d'este acte i volem agrair especialment la seva presència al bisbe de Tortosa, que ha tingut a bé acompanyar-nos aquest any, i també, com no, al grup folclòric de les Camaraes, a les reines, dames i cavallers, i també a la colla de nanos i gegants. Jo diria que tots ells, institucions que contribueixen a ficar en valor les nostres tradicions, moltes gràcies a tots, i com no, també a la coral García Julve i a l'Associació de Pastissers, sense els quals, sense el seu treball, no tindríem la possibilitat de celebrar-ho com ho fem tots aquests anys, aquest acte. Per tant, gràcies a tots, jo no me vull allargar més i dono la paraula al senyor bisbe. A tothom m'uneixo a les paraules del vicealcalde, aquí ben units amb tots la corporació municipal, també amb la reina i les dames, les cavallers i les dames infantils, els cavallers infantils, celebrant aquest 783 aniversari de la Carta Pobla i el 25è de celebració d'aniversari. Convidat per el vostre senyor rector, mossèn Emilio Vinaixa, i formant aquí amb tots els que som, aquí a la plaça, doncs aquesta gran família que avui celebrem, doncs, aquest moment també de benedicció. Benedir vol dir bé, i el Senyor diu bé de tots nosaltres, i el que vol és que nosaltres també sempre diguem bé. I ara doncs anem a beneir, vol dir a lloar el Senyor, alabar-lo per tot el que rebem d'ell, per la vida, per ser membres d'aquest poble, d'aquesta ciutat de Vinaròs, que celebra orgullosa les seves arrels cristianes, quan va rebre i va ser concedida aquesta Carta Pobla per al rei en Jaume. I anem doncs a beneir aquest pastís. Tots els aniversaris sempre se celebren amb un bon pastís d'aniversari. Doncs aquest pastel, que arribarà per tothom, si ho esperem, endolcirà també les nostres vides, i preguem així també per la pau que necessitem a tot el món, ja ho veieu, en tanta guerra, però també la pau a les nostres famílies i entre nosaltres. Que hi hagi prosperitat aquí a Vinaròs, que a ningú no li falti mai de res, que hi hagi bona convivència i que ens ajudi sempre la força del Senyor, els que tenim aquesta fe, així li ho demanem, que tinguem la força del Senyor per ser bons veïns, bons ciutadans, bons amics i amigues els uns dels altres, construïm un món millor, una Vinaròs molt millor, orgullosa d'aquesta Carta Pobla. Que el Senyor us beneeixi i us protegeixi sempre. Preguem. Oh Déu, que per la vostra paraula santifiqueu totes les coses, feu davallar la vostra benedicció sobre este pastel i concediu als qui el menjaran, amb acció de gràcies, d'acord amb la vostra llei i voluntat, obtindre de vos la salut del cos i la guarda de l'ànima, per invocació del vostre sant nom, per Crist, Senyor nostre. Molt bona festa i molt bon profit. Thank you.
Estem aquí amb la regidora de Cultura, Mercedes Baila, i ara que s'ha acabat els actes de la Carta Pobla, quina és la valoració que fa de tots els actes que s'han fet durant aquest mes de setembre? Pues la veritat que estem molt contents perquè tots els actes han tingut moltíssima afluència de públic. La veritat que bueno, s'ha recuperat el TDEU, s'han fet moltes coses novedoses que no s'havien fet mai, i la veritat que la, vamos, el feedback que hem tingut de la gent ha sigut molt positiu, i ara anar a apuntar ja propostes de millora per l'any que ve. La veritat que molt contents. Ens pot donar alguna dada d'afluència de públic o sobre quin ha sigut l'acte que més li ha agradat a la gent de Vinaròs? Pues mira, per exemple, quan vam fer lo del concert de piano a la llum de les veles, també, o sigui, moltíssima gent, nosaltres teníem 300 cadires, estaven totes ocupades i hi havia moltíssima gent de peu. Vull dir que va ser un acte també en moltíssima afluència i la gent, claro, com és algo que no s'havia fet mai a Vinaròs, també molt contents i ja mos han dit propostes, l'any que veu teniu que fer aquí, allí, allà. Vull dir que destacaria este concert, destacaria, per exemple, ahir pel matí la recreació històrica que vam fer Puro Teatro, que també va ser molt divertit i molt bonico, la gent també molt, ui, això, i què és? I, saps? Perquè hi ha molta gent que no s'entén, com que la Carta Poble, quan fas això pel centre, pues, la veritat que molt contents, la veritat que sí.